ha anat així. Bé, bona nit. Així començava l'escrit que tenia, però me sembla que alguna cosa canviarà. Abans de començar, gràcies a tothom per fer l'esforç d'estar avui aquí. Sé que no és fàcil, hi ha molts inconvenients i tot i així tots esteu aquí, tots els que esteu aquí, llavors moltes gràcies per fer l'esforç. I vull comentar algunes coses perquè no només venim a veure el cel avui, sinó que volem reivindicar un aspecte. I començo. Benvolguts veïns, visitants i amants de l'astronomia. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquestes jornades astronòmiques aquí a Tivissa, un poble privilegiat de la Ribera d'Ebre, envoltat de natura i amb un cel que encara ens permet somiar amb les estrelles. Avui ens reunim per gaudir del cosmos, però també per parlar d'un tema que afecta no només la nostra capacitat d'observar les estrelles, sinó també la nostra qualitat de vida, la contaminació lumínica. Aquesta forma de contaminació, sovint ignorada, té conseqüències profundes tant pel medi ambient com per la nostra salut. En primer lloc, la contaminació lumínica ens roba un dels espectacles més antics i inspiradors que tenim, el cel estrellat. Cada vegada que una llum innecessària il·lumina el cel, estem esborrant una part del nostre patrimoni natural. Però no es tracta només de l'astronomia. La fauna nocturna també en pateix. Moltes espècies, des dels insectes fins als mamífers, depenen de la foscor per orientar-se, alimentar-se i reproduir-se. De fet, més del 50% de les espècies són nocturnes. Quan perdem la foscor natural, ens perjudiquem i alterem els ecosistemes. A més, la contaminació lumínica també pot afectar la salut humana. L'exposició a la llum artificial durant la nit pot alterar els nostres ritmes circadians, la qual cosa pot derivar en trastorns del son i altres problemes greus de salut. Per tot això, és imprescindible que com a comunitat prenguem consciència i treballem junts per reduir la contaminació lumínica. Això implica un ús més responsable de l'enllumenat públic i privat, assegurant-nos que la llum que fem servir sigui la mínima necessària i estigui orientada correctament. S'ha calculat que un 90% de la població europea i dels Estats Units no veuran mai la Via Làctea, no si no surten dels seus nuclis de població i es dirigeixen a pobles com aquest, Tivissa, on si la nit ho permet, podem contemplar i disfrutar d'aquest espectacle que l'ésser humà ha tingut durant milers d'anys i que estem perdent avui dia i és patrimoni de tots. Abans de donar pas a l'activitat d'avui, m'agradaria presentar-vos als companys d'aquest projecte, que han treballat amb dedicació perquè aquestes jornades siguin possibles. En primer lloc, en Josep Maria Sedó, apassionat de l'univers i astrofotografia i veí del poble de tota la vida. I la Clàudia Pirart, que ha liderat la comunicació, difusió i logística d'aquestes jornades i també nascuda al poble. I jo, em dic Marc Abelló, sóc nascut a Falset però veí de Tivissa des de fa 6 anys gràcies a que la Clàudia m'hi va arrossegar, però encantat a dia d'avui de considerar Tivissa com el meu poble. Finalment, tinc l'honor de cedir la paraula a l'Aleix Roig, director de continguts del Parc Astronòmic Muntanyes de Prades, que ens guiarà a través de l'activitat d'aquesta nit i ens explicarà com aprofitarem la foscor del cel de Tivissa per descobrir els misteris de l'univers. Però no sense abans agrair a tots els que han col·laborat i han posat el seu gra de sorra perquè aquestes jornades d'avui hagin estat possibles. Des de l'Ajuntament de Tivissa, passant pels establiments que ens han donat suport i totes les persones voluntàries i totes les persones voluntàries. Us passo a l'Aleix. Merci a tothom. Bé, moltes gràcies, Marc, per aquestes paraules i gràcies per fer possible aquesta jornada, Josep Maria, Marc, Clàudia, Ajuntament de Tivissa. Jo penso que és molt bonic i alhora emotiu, no?, veure com aquesta taca de cel fosc que aquí a les Terres del Sud va començar amb el Parc Natural del Montsant, ha seguit amb les muntanyes de Prades i la resta del Priorat i, per què no?, de ben segur, no?, que ben aviat també la Ribera d'Ebre serà la següent comarca segurament protegida de cel fosc. Ens consta que esteu treballant per fer-ho possible i també amb la implicació de l'Ajuntament de Tivissa, que jo crec que és un bon lideratge de poder ampliar aquestes zones protegides de cel fosc i que, com ha dit el Marc, que les estem perdent, que la majoria de la població mundial no té l'accés als cels foscos i d'aquí uns moments ho veureu, perquè no sé si us heu fixat, però si mireu cap amunt, ja fins i tot amb la llum del carrer ja es pot percebre perfectament la Via Làctea creuant el cel de punta a punta. Hem viscut una tarda de nervis, amb pluja, amb núvols, però sembla que el moment de l'apagada ens respectarà per gaudir del cel. I per això, des del Parc Astronòmic hem portat el nostre equip, també per allà al fons saludem a la Georgina, la directora del parc, el Josep Puig, el Cristian i la Judit Ardèvol, els guies que ens acompanyen avui,
i amb ells doncs, farem doncs, la part de la ruta pel cel i les constel·lacions, ara ja després del moment de l'apagada, i després també l'observació amb telescopi. En tot cas, anirem jugant una miqueta amb les parts més destapades del cel, que de moment podríem dir que estem en un 80% de cel destapat. Jo crec que durant tota la tarda és el moment que tenim el cel més destapat. Crec que avui els astres també s'estan conjurant doncs, perquè aquest acte tan bonic, que té aquesta primera edició aquest any, però que estic segur que en celebrarem molts més, doncs, pugui tenir una bona posada de llarg. En tot cas, moltes gràcies a tots els que ens heu acompanyat avui i simplement donar-vos les indicacions. Ara el que farem serà dirigir-nos cap al centre del camp de futbol, a la Llumeta, per allà al fons de color vermell. Allà tenim la nostra companya, la Judit Ardèvol, que un cop ens haguem reunit allà al mig i puguem fer aquest compte enrere de l'apagada de llums, també ens indicarà començar a fer doncs, aquesta ruta pel cel i les constel·lacions i tot acabat de fer la ruta pel cel i les constel·lacions començarem l'observació amb el telescopi. Si veiem que la nit es manté i ens aguanta, doncs mirarem fins i tot de muntar un segon telescopi important, tres. De moment tenim el petit, que és l'abanderat. Fa un moment hem hagut de guardar el gran perquè estava plovent. De moment sembla que està estable, potser en podrem muntar algun més. I en tot cas anirem sobre la marxa en una nit com avui, que tenim objectes de cel profund fantàstics, com el cúmul DM13, o tenim Saturn ja traient el cap per l'horitzó, veurem si el podem observar. En tot cas, aquest menú astronòmic, que serà doncs, potser la cirereta del pastís final, l'observació amb el telescopi d'aquestes jornades. Res més, jo voldria dedicar un fort aplaudiment als organitzadors d'aquestes jornades i amb això ja comencem a dirigir-nos cap al centre de la plaça. Enhorabona. Que serà doncs, l'inici d'aquestes jornades també astronòmiques, aquesta primera edició. Per tant, si tots estem preparats i preparades, doncs en breus instants començarem, si us sembla, el compte enrere des de 10 i ja gaudirem del cel de Tivissa. Doncs vinga, comencem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.